El conseller de Justícia de la Generalitat, Carles Mundó, ha estat entrevistat per interns del Centre Penitenciari dels Lledoners a través del programa de ràdio Des de Dins, enregistrat aquesta setmana per les emissores que integren Ona Bages. Des del mes de gener, un grup de 7 interns, però que poden ser més o menys segons les circumstàncies, realitzen un taller de ràdio setmanal de la mà d'un monitor del centre i de la responsable del projecte d'Ona Bages. Preparen i graven un programa d'una hora de durada en el qual hi ha sempre una entrevista, però també espais de lleure, notícies i opinió. Ens vam trobar tots els col·laboradors i entre tots vam triar doncs, el nom del programa i les seccions sí que les teníem una miqueta doncs, ja establertes, però sí que la idea era doncs, que cadascú parlés del que ell se sentís a gust, que no havia de ser res imposat. Cada setmana sí que hi ha un presentador que diguem, doncs, fa la tasca de presentador i llavors cadascú en els tallers que fan també amb els monitors el dilluns doncs, preparen tot el que seria, fan tota la producció del programa i aleshores els dimecres doncs, anem fent les gravacions. Fem diguem, gravacions en fals directe, després doncs, les editem i després doncs, ara aquesta setmana ja les començarem a emetre per les emissores. Es tracta d'una experiència que els participants valoren de diferent manera, des d'aquells que consideren que així passen el temps, quan aquest factor costa de superar quan estàs privat de llibertat, fins als que realment li apassiona la ràdio i s'hi voldrien dedicar professionalment un cop hagin complert la condemna. Esteve Boix, per exemple, és un manresà que ja compleix 2 anys de la condemna a Lledoners i admet que el temps passa molt a poc. El taller de ràdio és un ajut en aquest sentit. El més difícil de passar aquí és el temps. I la manera que passi més de pressa és implicar-te en coses que es puguin fer. O sigui, jo al dematí estic, em faig càrrec de la biblioteca del mòdul i a la tarda, ara aquests 3 dies a la setmana, 2 o 3 dies a la setmana, depèn de setmanes, doncs hi ha això de la ràdio. També vaig fer aquest estiu un curs de fotografia per interns. Bueno, i és qüestió de passar el temps. Segons el monitor d'activitats musicals del centre, els participants en el taller els ajuda a superar la sensació que a l'estar privats de llibertat no els escolta ningú. Fent el programa es vinculen amb el que passa a l'exterior i a la vegada són conscients que se'ls escolta fora de les parets que els separen de la llibertat. El conseller de Justícia és el protagonista entrevistat pel primer programa que s'emetrà dimarts per Ràdio Sallent i Ràdio Olor, dimecres per Ràdio Sant Fruitós i el següent cap de setmana per Ràdio Sant Padó. Això té dos avantatges principals. Un és de cara als propis interns, tant els que hi participen directament com la resta d'interns d'un centre penitenciari, que els permet entrar en contacte amb una realitat que no és la seva realitat habitual, que per tant això forma part del conjunt d'activitats que es fan en els centres penitenciaris i que totes serveixen en major o en menor mesura a l'objectiu de la reinserció i en l'objectiu de tenir el màxim contacte possible amb l'exterior, perquè és evident que aquest és un dels factors que determina més els índexs de reinserció. Però també és una iniciativa molt positiva pensant en el conjunt de la societat, és una possibilitat d'explicar coses que es fan en els centres penitenciaris i ajudar a explicar que les presons, que els centres penitenciaris no són un espai només de seguretat, sinó que són un espai on els continguts educatius, els continguts formatius tenen una presència principal i destacada. Tot i que l'entrevista amb Carles Mundó ha estat la darrera en gravar-se, ja hi ha 6 programes acabats que s'aniran programant les properes setmanes per les emissores d'Ona Bages.